De minusvàlids han protagonitzat avui a l'estació del metro de la plaça de Catalunya de Barcelona un acte de protesta per reivindicar la necessitat d'adequar els mitjans de transport i els accessos per arribar-hi al col·lectiu de persones disminuïdes físiques. L'acte d'avui ha consistit a regalar als usuaris del metro rèpliques dels bitllets habituals i fer que tothom pogués viatjar gratis durant una hora. Un grup de minusvàlids ha convidat a viatjar gratis a metro tots els usuaris que hi entraven per l'estació de la plaça de Catalunya entre les 11 i les 12 del matí. Els minusvàlids que protestaven per les dificultats d'accés a la xarxa del metro han repartit uns bitllets en què s'explicava que la invitació la feien amb la part dels seus impostos que es destinen a un transport públic que ells no poden utilitzar. Gairebé una tercera part dels barcelonins tenen dificultats per utilitzar el metro a causa de minusvalies permanents o temporals. Segons la llei 1382 d'Integració Social dels Minusvàlids, les administracions ja fa 7 anys que haurien d'haver començat a adequar els transports a les necessitats de les persones amb problemes físics. Aquesta llei també obliga a acabar les reformes abans de l'any 1992. Segons un estudi de la Conselleria de Benestar Social de la Generalitat, adequar tota la xarxa del metro costaria 3.900 milions de pessetes. No entenem com això no es tira endavant i, per contra, en aquest moment s'acaba d'aprovar entre el govern central i el govern de la Generalitat l'ampliació de la xarxa a la línia 2, quan gent que té davant de casa seva, davant de la seva porta, l'entrada del metro no la pot utilitzar. A part de les accions de protesta que els minusvàlids han fet últimament al carrer, també han presentat un recurs contenciós administratiu contra les barreres arquitectòniques.